Bon dia, magnífiques conselleres i magnífics consellers. Se les sembla d'aram inici a aquesta convocatòria de plen ordinari del Consell Generau d'Aran. Damb era ordre del dia que vostès també han recebut, el primer punt seria l'aprovació se procedís dels actes de sessions anteriors, si no hi ha cap qüestió al respecte. No, bon dia, tu, correcte. Bé, passaríem al punt número 2, que hi va allà cunde dels decrets de sindicatura. Se les semblem a tots de Ballacunde, si en verà qüestió. D'acord. El punt número 3 seria Ballacunde de resolucions delegades de la Conselleria de Territori, Paisatge i Canvi Climàtic. El punt número 4 seria Ballacunde dels acords del Consell de Govern. Correcte, tu fet. D'acord, gràcies. Passaríem al punt número 5, que seria l'aprovació se procedís de la declaració de caducitat de l'expedient de modificació de la relació de llocs de treball i plantilla 2024. En aquest punt, en una breu exposició, per que pensi que saben en tot la informació, li passaria la paraula a la secretària general del Consell General. Una mica remetrem a l'informe i a la documentació que s'us va passar a la comissió informativa. Si hi ha algun dubte o alguna cosa. El nostre vot serà d'abstenció. D'acord. Doncs haríem la votació. Vots en contra? Abstencions? Vots a favor? Bé, gràcies. Passaríem al punt número 6, que seria l'aprovació se procedís de la inadmissió del recurs de reposició contra l'aprovació de la relació de llocs de treball de personal del Consell Generau d'Aran i organismes autònoms dependents entre l'exercici 2025. Així també tornaria a passar-li la paraula a la secretària general. De la mateixa manera, remetrem a l'informe i a la documentació que s'us va fer arribar a la comissió informativa. Si teniu algun dubte. No, el nostre vot serà també d'abstenció. D'acord. Doncs passaríem novament a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passaríem al punt número 7, a l'aprovació se procedís de l'aplicació de l'increment retributiu addicional del 0,5% vinculat a l'evolució de l'IPC dels anys 22, 23 i 24 entre el personal del sector públic del Consell Generau d'Aran en exercici 2024. Bé, com vostès saben, aquest tracta de l'aprovació, com hauran de la resta d'administracions públiques, després que l'Estat hagi anunciat que hagués increment retributiu del 0,5 i, per tant, que serà efectiu amb efectes d'un DG, pensi, d'estan passat. Si hi ha qüestió, dubte, a la fin hi ha qüestió purament de compliment d'acord que ha aprovat el propi Estat. Pensi que podríem aprovar aquest punt per assentiment. Passaríem al punt número 8, que seria la informació de govern. En aquest cas, li passaria la paraula a la consellera Menis, consellera de Joanesa i Inclusió Social, en que les ESCE 5 SOS des darrere treballs a mi a terme, especialment en àmbit de la Joanesa i de l'evolució també dels diversos projectes que hi ha en aquest sens. Consellera. Bon dia, síndica, magnífiques conselleres, consellers. Ara explicar-vos un senyal que des dels servicis assistencials integrats d'Aran i l'oficina de Joanesa s'han a terme diverses activitats pendent l'estiu, entre mainatges i jueni de 3 a 18 anys, que són activitats subvencionades en les que s'ha vist una forta demanda i un augment significatiu de participació. Un d'aquests programes és Sueñate Estiu, entre mainatges de 3 a 11 anys, un programa que ja s'ha a terme pendent tot Aran. A una web 85 infants que dan plaça, més a una llista de demora amb 13 infants sense plaça, que són activitats itinerants setmanals que se realitzen en Garós, en Viella, en Les, en Bussós, comptant amb el suport dels equipaments municipals i que també disposa del servei d'acompanyament en transport públic organitzat per diferents rutes segons el municipi de residència de mainatge i el municipi d'activitat. Hi ha altre programa i Connexió Joana, una prepausa força necessària a Val d'Aran, entre tot i aquell jueni de més de 12 anys, que l'eu se quedaven sense activitats on poder escriure-se, i els que hem volut dar aquest espai de participació activa i a tal fomentat són lligam amb les polítiques de Joanesa del territori. En estiu actiu hem 27 jueni inscrit, sent activitats els dimarts i els dijous. En aquesta primera setmana hi ha hagut 31 jueni en les dues activitats.
Hi ha una novetat, un casal d'informàtica, Codicrac, que hi ha activitat que en col·laboració amb la Universitat UPC, en explorar el món digital amb confiança. La metuda en marxa de tots aquests servicis ha suposat la contractació de 3 monitors pendent 2 mesos i també en seconda amb el suport presencial puntual en veri casi de la tècnica d'Audet de UEC, des 2 tècniques de Joanesa, de 3 integradors socials de servicis socials i 2 professionals de CIS. En el proper mes de setembre elaborarem la memòria valorada d'aquestes diverses actuacions. Pensam que hem dat un pas molt important en tot el que és el tema de joven i de totes aquestes activitats subvencionades amb ajuda de servicis assistencials integrats d'Aran. Força contents per la participació que ha hagut. Força gràcies. Gràcies, consellera. Destacar també en aquest encastre el sau qualitatiu que s'hagam de dar per un costat amb el desplegament, com vostès saben, de tota aquesta cartera de servicis i d'empús també entrar, com a dic, aquest sau deixar de parlar d'accions i activitats previstes o dissenyades entre joven i mainatges, mainades, amb risc d'exclusió social de manera exclusiva. Per tant, el que sé ara ell, precisament, d'obrir tot aquest ventall d'activitats a tota la població, com ben dit la consellera, amb aquesta part subvencionada, més sustenten aquesta etiqueta que determinades activitats són exclusivament de joanesa amb problemes socials o risc d'exclusió social i, per tant, també està treballant aquesta integració global de la nostra mainadera. No sé si hi ha qüestió al respecte d'aquest punt. Bé, doncs passaríem al punt número 9, que és d'urgència, que pensi que en aquest ple no n'hi ha cap de presentat. Punt número 10, de pregs i demanes, el grup de Convergència Aranesa, qualque qüestió. Força gràcies, síndica. Sí, qualques qüestions, més que res d'informació. M'agradaria saber com està el projecte que hi hauria de, pensi que seria camins de ratura o a tal, que eren entre Arties, Gessa i Unya, que aquells sos que en principi anaven destinats a Bagergue, que al final no les voleren perquè s'hauria de camí i no voler Bagergue, que quedaren de destinar-lo a d'aquests pobles. He escrit totes les demandes o jo el període? Després m'han demanat des de l'AMD de Gessa que aniria a subhasta en Montromies i d'embur en l'ok de serveis mediambientals i també saber quan marcaran els arbres per poder treure la licitació. Els de Gessa també me demanen si les campanes de Gessa, que quan començaran a pariar-les o com està el tema. Ens agradaria saber com està el que era el projecte de la pista ciclable de Transgaruna. Al final, com ha quedat la licitació del refugi de Restanca o com està aquesta, i després saber quan començaran la pista de Bagergue a Tanau i la pista de Saburedo. Després també ens agradaria saber com està el contracte o la licitació sobre l'aeroport. I després, més que res, les queixes que dels vecins d'Arties sobre la pista de Badarties, i també se m'han queixat del servici de taxi que comença massa tard, que hauria de començar, digueu, a principis de Juntsera. I aquestes serien les demandes que ho hem. Gràcies. D'acord, gràcies, conseller. Les que jo a primera resposta he d'empujar en funció dels temes, les anaré passant la paraula als diversos consellers. Per això que hi ha camí d'Arties, Gessa i Unya, penso que hi ha en marxa els treballs, per tant, en aquest sens, ara en tot cas el conseller Canut pot dar-nos més informació, més com ben vostè ha dit, hi ha un canvi d'objecte de projecte, per tant, a Croi i en marxa. Respecte de la MD de Gessa, me consta que els responsables de Patrimoni del Consell General d'Aran són en contacte amb la MD i que mancaven qüestions purament tècniques de la proposta que hauria passat a l'empresa amb la que s'hauria contactat
i dels treballs realment de besunt amb manteniment i restauració d'aquestes campanes, més en tot cas acrotirta de guant. Respecte al marcatge de la licitació, penso que ja se li trasladé al propi president de la MD, GESA no forma part de l'estratègia forestal de Boscaran, en aquest sens, per tant sí que s'ha fet un treball previ d'orientació al municipi en aquest sens, més el marcatge haurà d'estar a pròpia MD que la mia a terme, l'agents de que la legislació forestal d'on es permet. Respecte del tema de l'heliport, vostès saben que ara en mode de pròrroga. Hi ha dos treballs que en aquest moment s'havien a terme, un que no ha de tardar gaire, que podria estar a pròpia licitació novament del servici. Més paral·lelament també saben que l'heliport en aquests moments ha de besuny d'una important inversió, de redimensionar-lo i també tenir-lo un espai que pugui dar un millor servici ara a Val d'Aran en els propers anys. En aquests moments, aquests primers treballs de licitació del propi servici són ja en marxa. Hem també ara de conèixer quina és també la pròpia situació de l'actual empresa adjudicatària en aquest sens, i per tant demoram abans de finals d'any que aquesta licitació com a mínim del servici se pugui amiar a terme, tot i que també la tranquil·litat de tothom, com vostès saben, el contracte ja prevé que el servici no sigui novament adjudicat, doncs aquesta pròrroga se pot anar mantenint en què que sigui adjudicat. Respecte de Transgaruna, com vostès saben, aquest ha estat no volia servir expressius d'hora de Tomes, ha estat un via crucis força complex des del seu inici. Ja saben vostès que sigui un projecte que tot i que aquest govern ha mantingut tot el temps la voluntat d'amiar-lo de guany per considerar també compartir amb els anteriors governs, la importància que podia haver un camí d'aquest tipus. Certament, els tràmits, les accions que han estat de besunyent no han estat fàcils. Cal que està 2 anys en portar els permisos de tots els propietaris per on passaven aquells camins. Quan aquella licitació se pugui caminar a terme per aquells trams que vostès coneixen, doncs hi ha des empreses fallida, que era precisament aquella empresa que havia de totes les instal·lacions de ponts i passarel·les. En aquests moments, la nova empresa que a qui se li adjudiqués, diguem-ne, bastiment, per dir-ne una manera, de propi camí, doncs no ha complit amb el seu pretzet. Ara és un tràmit que hi ha a la Secretaria General pendent de resoldre. Paral·lelament, també el que està en el Consell General d'Aran, per un costat, cercar finançament per poder finalitzar tot aquestes parts de passarel·les que hi ha en aquest sens, i per l'altre costat s'ha de que ara a fin d'enguany se pogués daurir aquest camí. El conseller Cortés en el detall que també li passaré ara la paraula. Respecte, com digui, de la qüestió del camí d'Arties GESA i Unya, en tot cas li passaria la paraula al conseller Canut que pogués dar més detalls de la qüestió. Bon dia, síndica, conselleres i consellers. En principi us explicarem que degut al tema que Bagergue al seu moment va renunciar a la proposta que teníem per al pla de sostenibilitat, vam pensar que teníem que fer la inversió a l'Ajuntament, al Nautaran, i amb el que vam fer buscar el tema dels camins compartits, que en principi amb el Jordi Gavaldà està tot en marxa i en principi jo crec que tot això està previst fer-ho ja, si no aquest any, ja per l'any que ve tinc-ho acabat. Gràcies, conseller. Respecte a la licitació del refugi de Restanca, li passaria la paraula al vicecintint Tresau, el conseller d'Esports. Bon dia, gràcies, síndica, magnífics consellers i magnífics conselleres. Aquest any al refugi de Restanca ja en parlarem plenc del dia 16 de març. Com ben saben vostès, ens amassaven dues licitacions. Per un costat era licitació de nova explotació, per l'altre costat era licitació de sobres que havíem d'amiar a terme per solventar
aquella part d'obres que ens caueta a solventar aquest problema que, com tots vostès saben, hi ha de seguretat. El refugi de la Restanca i el refugi d'amp major capacitat de la Val d'Aran supera de l'unes 50 places que són aqueres que on ens marca era llei, aquesta petita actuació de ajudes d'emergència amples de les escales. S'agerem de totes d'arribar antes de la tensada d'estiu, de poder realitzar aquestes dues accions en mateix terme, però bueno, era temporada longa de neu, el permís i la durada dels tràmits no ens han permetut. Plantejarem llautes opcions, finalment, com han pogut veure, decidirem per licitar l'explotació d'aquest refugi pendent el messi de Juntsega, agost, setembre, amb limitació a 50 places, de poder haver més temps, com a digui, de solventar la part aquesta de seguretat. Traguérem una licitació, pugui dir, en temps rècord, d'aquests 3 mesos. Volia aprofitar les cadències també per agrair a tots els servicis tècnics i jurídics que han treballat en aquesta licitació de forma tan ràpida i eficient. Més enllà del resultat, que ens tornarà a plantejar a finals de setembre, haurem de plantejar de nou la compaginació d'aquestes dues licitacions. Volia també aprofitar en també en valor que plantejament d'aigua de refugi de Restanca barrat pendent l'estiu ja més ha estat una opció en el Consell General d'Aran. Sabem que supausa una manca d'instal·lacions en muntanya, aquest refugi, que hi ha un punt clau de rutes com a carros de foc, camins GRs de la Val d'Aran, a tau que per a nostra part, a tau com hem caigut, com vam dir, en setembre, tornarem a plantejar, i se mos hem de més entre elles dues licitacions al mateix temps. Per un costat, era part aquesta de la gestió d'emergència, que ja està plantejada, ja hi ha una petita passarel·la i una escala d'emergència. Per l'altre costat, bastier interior amb dues portes tallauecs en l'ampliment de l'escala. Força gràcies. Gràcies, conseller. Respecte a les qüestions relacionades amb la pista de Balarties, en aquest cas, li passaria la paraula al conseller Boya d'Infraestructures, que hi ha cas de la situació actual. Gràcies, síndica. Magnífiques conselleres, consellers. La pista de Balarties en aquest moment s'està aparellant. Era una actuació en la part de Condrum de un rec asfàltic que és una empresa de la Val d'Aran. I ara mateix, a dia d'ahir, comencé a Cormaran a aparellar tota la part de nou. Hem hagut un retard en la contractació d'aquesta feina, dat que les empreses de la Val d'Aran ara van a tope i complicat que complisquen el dia. Però bueno, ja està la causa en marxa. Gràcies. Gràcies, conseller. Respecte a Bager de Saburedo, també li passaria la paraula al conseller Bruna. Gràcies, síndica, conselleres, consellers, bon dia. Respecte a la pista de Saburedo, se volen passar a mi senyor la informació de què és el que va, perquè havia estat poc i pot estar massa conegut. Hi ha un tram de pista que va on hi era actual parcatge en què hi ha uns trams més tanaus, fins a Esplanada, que hi ha com un senyor de presa. El que se va a la pista va habilitar l'ensenyar els accessi de vehicles, però de vehicles restringits exclusivament a aquests treballs de manteniment o de refugi no transitable a qualsevol vehicle. En pista B hi ha els treballs que són de metida en valor de tot aquest espai, hi ha unes passarel·les en les bases que ja havien estat segurament coneixets perfectament, és un indret, en la meva manera de veure, poc aprofitat, però d'un valor molt gran en passar un dia que heu d'estada. En Bagergue, aquesta licitació, que és el que se demana, ja ha gestiut, suposi que començaran el més abans que puguen, igual que ha dit el conseller Boya, totes les empreses van ensenyar en retard.
però ja he licitat, que hauran de començar. E dempús havem també la pista de Bagergue, en què hi ha la carretera de Beret. Jo pista que l'any passat ja és sequet, però també degut a temps haguet de marxar era persona una empresa que havia fet aquella licitació. Ha tornat a GC enguany a licitació. La veig també, hi ha empresa que ha de començar en aquests propers dies. La intervenció va de restablir un senyal tot el que hi ha aquella pista amb els mateixos materials que hi ha, espais d'aigua, i habilitar l'any senyal que se pugui circular amb, no sé, ben, que se pugui transitar. Gràcies. Gràcies, conseller. Respecte al tema dels camins de pistes, penso que també comença a estar de vegades una reflexió conjunta entre el propi Consell General d'Aran i els propis ajuntaments, perquè certament hi ha causa i manteniment de determinades pistes, on evidentment, després, com vostès saben, d'aquest acord amb tots aquells municipis que s'han ajut a l'estratègia forestal, doncs de manteniment de pistes, també d'aquestes amb un caràcter turístic. Hi ha de reptes importants que hauem en aquests moments i en manteniment no de pistes sinó dels camins, que aquest toc que competencialment i competència municipal, certament hem perfectament conscients que no tots els municipis tenen la capacitat de mantenir tot això, més llibertat també que el Consell General d'Aran tampoc l'ha aquesta capacitat, si tot tenint en compte que ara fin no ell era la seva competència, més evidentment ell perfectament comprometut aquest govern, és primer el manteniment de paisatge, era consciència de que força d'aquests camins dan accés a parçals no són que interès turístic, sinó també interès ambiental i de més d'aquí també que totes aquestes estratègies que s'hagin d'impulsar, com pot ser l'estratègia forestal o la gestió, per exemple, de ramats comunitaris, etc., que el que han de permetre i manté per un costat els entorns dels pobles limpios i per altre també venguem de viure aquests dies la tragèdia que és en Ebre, amb aquells huecs de sisena generació que s'estan replicant i que la Val d'Aran no n'hi exempta d'aquest risc, doncs penso que serà interessant també en un proper Consell d'Alcaldes debatre sobre aquesta qüestió i veure quin treball conjunt podem entre tots, perquè evidentment vostès et saben, comença la saison de primavera, era herba pusse, hi ha com un toc d'alarma general de la manca de neteja de camins i de més en tot cas saben vostès també, és com a digui, que el Consell General d'Aran, a l'àmbit competencial que hi ha, treballa a fons en aquest sens també, vull agrair el treball de l'AIRAU d'infraestructures, especialment també tota la brigada de servicis que prenen més i que es treballen a mantenir aquests equipaments, més serà de besuny valorar també en quin punt pot arribar el Consell i en què on també els ajuntaments competents en aquesta matèria poden treballar. Finalment, respecte a la qüestió que manifestava el conseller de la licitació del servici de taxi, enguany a Llibertat probablement que està retardat un xinyau entre d'altres qüestions perquè també saben vostès que se treballava en la nova ordenança d'accés a miei, amb el nou accessi que també s'includien en totes les novetats que hi havia i a Croat probablement que se retarda un xinyau. Per altre costat també una licitació que ha, com ben saben, les seves particularitats i les seves dificultats en poder-la dissenyar de manera que sigui satisfactòria a tots els seus beneficiaris. Més en tot cas seguirem treballant de cara a l'any que ve s'ha de millorar l'agilitat en aquesta qüestió. Penso que hem respost a totes les qüestions. Perdó, sí, respecte al tema de Transgarona, sí, li passaria en acabar la paraula al conseller Cortés en dar-les un xinyau la darrera informació al respecte. Gràcies, magnífica síndica, consellers, conselleres. La veritat formal és, ara actualment estaríem en disposició de d'obrir aquest camí en què l'és. A la vegada que per resoldre, com ben apuntat la magnífica síndica, administrativament el contracte de mera empresa concessionària que és darrere treballs. Cau certes intervencions puntuals en la senyalèctica, que se van haver també degut a la sobresaturació també de servicis ambientals, que han de col·locar senyalèctica, quedarà senyalitzat en què tram de ponderar l'anada de l'est.
Aquestes darreres dificultats que hi hagueren, siguet sobretot per les exigències de Fomento en el darrer tram que cau en Pont de Rei, que d'aquelles instruccions tècniques que ens limitaven la possibilitat d'escollir empreses. Demanaven instal·lar una sèrie de New Jerseys que són que poden subministrar 3 empreses en tota Espanya. A la Beta Crou dificultat també l'empresa que estava executant les obres poder finalitzar aquest tram, que és un que queda ser la tercera fase, com ben apuntat la magnífica síndica, de l'empresa adjudicatària que quiebra, que hi ha trosses passarel·les que hi ha en la darrera canal. A la vet, en l'anualitat 24, estàvem en disposició de treure a licitació aquest tram, més la mera pròrroga pressupostària de la Generalitat, limita que la nostra capacitat de marge de maniobra de Consell per poder treure a licitació aquest projecte, perquè la quantitat és de 1.300.000 euros. Per tant, ara l'estat hem exprets ja actualitzats perquè l'origen d'aquest projecte ja era de l'anualitat 21-20, a la vet calia actualitzar els prezzi, ara estem cercant o demorant que és que ve la línia específica que pugui permetre financiar aquest projecte. De totes maneres, resti a la seva disposició si volen veure informació més específica. Ara d'acabar d'aquests treballs, degut també a la saturació de treball que hi ha en els serveis administratius de secretaria i ACRO, no hem pogut acabar de resoldre aquesta situació més de morir que en els problemes dies se pugui arribar a resoldre. Gràcies. Gràcies, conseller. Doncs, com a diria, penso que hem pogut respondre a totes les seves qüestions. Si no hi ha cap més qüestió, doncs lleuaríem la sessió. Força gràcies.